Castelló tenim una oportunitat única d'unir-nos, decidir com gestionem i produïm la nostra energia. Per això l'Ajuntament cedirà els sostres dels edificis públics. Començarem per la sala multiusos. Apuntar-te a la Comunitat Energètica de Castelló et farà pagar menys en la factura de la llum. Compartirà despeses d'instal·lació, gestió i manteniment amb la resta de membres. Participaràs en el foment de la sobirania energètica i la cohesió social. Formaràs part de la lluita contra la pobresa energètica i el canvi climàtic. Si formes part d'una comunitat de veïns o tens un xicotet negoci o comerç, també te pots apuntar a la comunitat energètica. Junts, Podem canviar el nostre futur. Energètic. Comunitat Energètica de Castelló. El futur de l'energia en les nostres mans.